Em dic Peter, i ella és la meva germana Anne. Ens acabàvem d'instal·lar en una casa nova, i la vida ens va canviar per sempre. Oh! Hola, senyor Escarbat. Ens hem d'anar a la lluna. Anne, espera! On és la meva germana? Em sap greu. Ja tinc. L'han segrestat. Quan surti el sol, ja tindré a punt el canó lunar. I jo governaré tot l'univers! Tu i jo. No penso deixar la meva germana aquí, sola. Quan es faci de dia, ningú podrà tornar a la Terra. I per què és tot això, eh? El viatge. A la lluna? No, al Carib. Doncs esclar que a la lluna. A la lluna! Un viatge com aquest només és per herois, alts, valents i forts. Ah, ja venen el bo, el lleig i l'escarbat. El meu germà gran vindrà molt aviat a rescatar-me. I segur que vindrà a buscar-te. Esclar, és el meu germà. Un petit pas per l'escarbat, però un gran salt per l'escarbitat! Oh, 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 oh!